Hem fet un vídeo d'un torneig medieval entre 4 cavallers. Ara vos mostrarem com és cada personatge i quin paper té en aquesta història. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Abdulini, 14 anys, germà petit d'Abdullah, enamorat de Fatima, principiant en el món de les batalles. Anduin, 15 anys, creient absolut cristià, mai ha perdut una batalla amb el seu favor diví. Sempre ha estat el segon millor de l'època per davall d'User. Abdullah, 15 anys, germà gran d'Abdulini. Mai ha destacat en res, però no hi ha millor exemple de superació i d'esforç que ell. User, de 7 anys, campió absolut, no coneix la derrota, no entrena perquè diu que no li fa falta. Abdullah, m'he enterat que el rei ha fet un torneig de cavalleria. Puc inscriure'm? Per Abdulini, en aquests tornejos poden acabar amb la vida de qualsevol. No passa res, Abdullah, hi participarem. Però com vols participar amb polèmica, Qui fos? No li passa Ja res. us enterareu d'aquí parlar. No li peguis, hi participarem i guanyarem, ja veuràs. I els dos germans es varen inscriure, per el que no sabien és que el poderós User i Anduin també participaven en el torneig. Era un torneig de 4 cavallers, 2 semifinals i una final. Va començar el torneig i, per desgràcia, a Abdulini li va tocar amb User. Et mataré. No, ja veuràs. Oh, Déu meu, que estàs en el cel. Ajuda'm a guanyar aquest torneig per al meu honor. Et vengaré, t'ho juro que et vengaré. I l'altra semifinal va començar. Com tercer classificat, vull portar el premi per guanyar. Això. Comportament.